Bon dia Xantalitos, bon dia Xantalitas, bon dia Badalotis. Seguimos aquí, yo sigo en mi casa, supongo que vosotros también seguís en vuestra casa. Hoy he venido a contaros un cuento que ya todos lo conocemos, todas los conocemos. Lo hemos explicado en Xantala varias veces, hemos tenido este cuento en Xantala para poderlo leer allí. Así que, si os apetece, vamos a empezar con este cuento. De què fa gust la lluna? Feia molt de temps que els animals volien saber quin gust tenia la lluna. Era dolça o era salada? Només en volien tastar un trosset petit. A les nits miraven ansiosos cap al cel. Es posaven de puntetes i estiraven el coll. Les cames, els braços, tot intentant agafar-la. Però tot era en va. Ni tan sols l'animal més gran la podia tocar. Un bon dia, la petita tortuga va decidir pujar a la muntanya més alta. Posaré això perquè no se'n vagin les pàgines. I així volia tocar la lluna. Llavors va venir la tortuga i va pujar a la muntanya. Des d'allà dalt, la lluna estava més a prop, però tot això, la tortuga no la va poder tocar. Aleshores, la tortuga va cridar a l'elefant. L'elefant va pujar a la muntanya. La tortuga li va dir: si t'enfiles a la meva esquena, potser l'arribarem a tocar. L'elefant es va pujar a sobre la tortuga i la lluna va pensar que es tractava d'un joc i a mesura que l'elefant s'hi acostava, es va allunyar una miqueta més. Com que l'elefant no va poder tocar la lluna, van cridar a la girafa. Si t'enfiles a la meva esquena, potser arribarem a tocar. Però en veure a la girafa que s'acostava, la lluna es van retirar una miqueta més. I la girafa no parava d'estirar el coll. Però no va servir de res. La girafa en aquell moment va cridar a la zebra. Si t'enfiles a la meva esquena potser la podem tocar, li van dir. La lluna es va agafar això com un joc. I a mida que la zebra s'apropava, la lluna s'enlairava una miqueta més. La zebra s'hi va esforçar molt i molt, però tampoc no va poder tocar la lluna. La zebra va cridar al lleó. Si t'enfiles a la meva esquena, potser hi arribarem. Però quan la lluna va veure el lleó, encara es va enlairar una miqueta més.
Tampoc aquest cop no van aconseguir tocar la lluna. I el lleó va cridar a la guineu. A veure si això... No s'aguanta. La guineu. I li van tornar a dir: enfila't a la meva esquena i segur que ho aconseguirem, li va dir el lleó. I tot just veure la guineu, la lluna va tornar-se a enlairar una miqueta més. No li faltava pas gaire per arribar-hi, però quan la tenia gairebé a tocar, la lluna s'escapolia, sortia corrents. I la guineu va cridar al mico. El mico toca. Ara sí que ho aconseguirem. Vinga, apa, enfila't a la nostra esquena. La lluna, quan va veure el mico, encara va recular una miqueta més. El mico ja la podia olorar, però de tocar-la, res de res. No la podia tocar. I el mico va cridar al petit ratolinet. Ai. Enfila't a la meva esquena i tocarem la lluna. Arribava el ratolí. La lluna es va mirar al ratolí. Tornem a posar la girafa, la zebra, el lleó, la guineu i el mico. Estàvem amb el ratolí. Vinga, de ben segur que un animal tan... Ai, no. La lluna es va mirar al ratolí, petitonet, i va pensar: segur que aquest animal tan petitonet no em podrà agafar mai. I a més, la lluna començava a estar una miqueta farta d'aquest joc. I en aquell moment, la lluna es va quedar negra. Així, el ratolí es va enfilar a sobre de la tortuga, a sobre de l'elefant, a sobre de la girafa, a sobre de la zebra, a sobre del lleó, a sobre de la guineu i a sobre del mico. I d'una mossegada va arrencar un bocinet de la lluna. La va assaborir satisfet. I després, el ratolí menjava la lluna, li va donar un trosset al mico, li va donar un trosset a la guineu, un trosset al lleó, un trosset a la girafa, a la zebra, un altre trosset a la girafa, ara sí, un altre trosset a l'elefant i un altre trosset a la tortuga. I van trobar que la lluna tenia el gust d'allò que més li agradava a cadascú. Aquella nit, els animals van dormir molt i molt juntets. El peix, que no ho tinc aquí, anem a buscar un peixet. El peix, que estava nedant en el riu, que ho va veure tot, no entenia
res de res. I va dir, i ara, tant d'esforç per arribar a aquella lluna, que hi ha al cel, que no han vist que aquí, a l'aigua, n'hi ha una altra de més a prop. Mira, la lluna del cel i el reflex de la lluna a l'aigua, al costat del peix. I conte contat, aquest conte s'ha acabat. Bueno, famílies, nens, nenes, pares, mares, tiets, àvies, espero que estigueu bé, que estar en vuestra casa lo estéis aprovechando, estéis disfrutando de esta compañía que estamos a tope todos. Os echo de menos, ganas de abrazaros.